home, primer, el castell del rei. Però com que el meu rei és tan bo, va dir, home, el castell d'abans també està bé, també li ficaré el nom del castell d'abans. I per això diu la Suda, castell del rei. Què és un rei? Una persona que va anar a un territori. Vale, sí, molt bé. Amb tot un país. Bueno, sí, en un país. I què té un rei? Quines coses té? Dinero! Diners, molt bé, diners! I què més té un rei? Una corona! Una corona, un rei sempre porta una corona, eh? Aneu. Em vaig anar ficant més i més content. Què? Ara ja sabeu millor qui sóc jo, no? Com heu dit que em deia? Molt bé, veig que ha quedat. Per fer fora o perquè no arribin fins al meu castell l'exèrcit de l'Alarraq. Algú té alguna idea? Jugar una barrera? No tenim temps. I el que farem serà cridar a la de 3 fora d'aquí, sarraïns. D'acord? Fora d'aquí, sarraïns. A la de 3. Venim tots cap aquí. 1, 2 i 3. Fora d'aquí, sarraïns!